Vaig triar l'enginyeria civil perquè des de xicotet m'ha interessat el món de l'enginyeria i la construcció i especialment la part estructural, que és la que tracta de matematitzar el problema de la resistència de les estructures. I sempre m'ha interessat això i és la raó per la qual vaig triar l'enginyeria de camins. De l'Universitat Politècnica de València destacaria la formació per la seva qualitat i la seva exigència, que estan molt reconegudes a nivell internacional. I en un segon pla destacaria també les amistats que he pogut fer així al llarg d'aquests 4 anys, que crec que van a ser per a tota la vida i són 4 anys molt intensos i dona peu a establir aquests vincles entre els alumnes. Pel que fa als professors, guardo molt bon record de tots ells, però sí que m'agradaria aprofitar per a agrair públicament a dos d'ells, que són el catedràtic de Ports i Costes, Vicent Esteban, i el catedràtic del Departament d'Enginyeria Hidràulica i subdirector de Relacions Internacionals, Juan Marco, perquè s'han implicat molt en la meva trajectòria des del principi i poder comptar amb la seva ajuda ha sigut clau en molts moments i m'agradaria agrair-ho públicament. Si hagués de tornar a començar, triaria la Universitat Politècnica de València segur per la qualitat de la formació i per l'exigència, perquè també està molt reconegut a l'internacional i perquè dona la possibilitat d'internacionalitzar els estudis a les millors universitats europees i crec que és una opció de les millors que es poden contemplar. En el futur el que m'agradaria és treballar ací a València i contribuir al desenvolupament sostenible del territori, però també soc conscient que a París, que és on estic ara, hi ha oportunitats laborals molt bones, aleshores no descarte l'opció de quedar-me allí també.